Molt bones tardes. Arribam ja a la tercera setmana d'aquest podcast. Sabem que són moments difícils. Són un temps on veiem més en Pedro Sánchez, en Armengol, si hem més d'IV3, que els nostres propis amics. Un temps on qui més qui manco el forner quan mai havia tocat una unça de saïm. I un temps on esperam amb ànsia dia 2 de maig per anar a fer exercici, quan mai havien corregut un cortó. Però bé, anem a lo important. Com sempre, a la dreta se troba la representació de la convicció, l'altura de mires, el triomf, els valors. Joan Martorell, com estàs? Molt bé, Toni, gràcies per convidar-me. Ara he exagerat un poc la meva persona, però gràcies. Mai exageració en tu. I també, com sempre, a l'esquerra tenim la presència de l'enginy, la sabidoria, l'astúcia, el projecte. Guillem a la mà, com ho dus? Gràcies per sofrir-me una altra setmana. I, com no pot ser d'altra manera, enmig l'essència de l'estètica, la sensibilitat, l'elegància. Pet Toni Mestre. Gràcies, Guillemet. I senyores i senyors, començam. Això és Mallorquins de Potada. Mallorquins de Potada. Bones, al·lotets, com va això? Va bé. Ai, Jesús. He pegat una penjada de caragols. Ah, sí? Això vos anava a demanar quan duis el tema gastronòmic. No quedaren tocats? És vera, diuen, no? Per Sant Marc. Diuen que No per Sant menja- Marc qui no menja caragols queda tocat. Nosaltres ja hi varen néixer, però no hi quedaren més. Jo els he menjat un dia més tard. Qualque tara hauré de tenir. Però tu ja hi varen néixer, tarat, tu, Toni. Vull dir, el teu ja no té arreglo. Ja, però no em porta afegir aigua en el banyat. Això Vull dir, és vera. com estava una. Bueno. De totes maneres, com sabeu, jo no som a Mallorca, estic a Lleida, i he tingut Exiliat. Estic exiliat, sí, els catalans m'han raptat, però he tingut problemes per trobar totes les herbes i tots els ingredients, perquè, per exemple, hi he posat llorer, verd, però, per exemple, moraduix, que se diu en castellà mejorana, com ho vaig haver d'aprendre. Dato curioso, sí. Dato curioso. No n'he trobat, per exemple, i han estat bons, però, bueno, no han estat un caragol. No han estat autèntics. Exacte, no han estat mallorquins 100%. Exacte, xerrant d'això, d'autenticitat del caragol, mallorquin 100%. Vosaltres que aneu de culturetes i de coneixedors de la gastronomia mallorquina, quantes herbes... No sé de on te treus aquestes afirmacions. Bueno, dels anys que fa que mos coneixem, per Toni Mestre Kegles. Jo no m'agrada estar despectiu perquè jo considero que sí que soc cultureta. És a dir, Sí. amb orgull. Sí, bé, per si escolta qualque PCM o això, que digui, jo sí que sé guai, vale. Res, quantes herbes que duen els caragols me sabríeu dir, vosaltres? Jo en sé un parell perquè els he fet avui. Te puc dir... No, espera, això és trampa, i de pot més sano. Bon collons. Que quan li diuen... Sí, vinga, va. Anem a comprovar si realment els llonguets tenen els mateixos coneixements que la part forana en quant a gastronomia mallorquina. Exactament. Responda una altra vez. És a dir, aquí un perquè els ha cuinat avui i l'altre perquè els va cuinar ahir, se saben tota la llista. Ara, el parmesano no se sap. No se sabíeu vosaltres fa 2 dies. Purs, que són purs. D'un fet implícit, això, és que tu no n'has cuinat ni ahir ni avui. No, però n'he menjat. He menjat 2 dies, de fet. No te vull ficar pressió, però d'aquesta prova depèn la teva nacionalitat mallorquina i llubinera. Mira, som un purs. El teu carnet llubiner, si no fas bé aquesta prova, se perdrà per raons que ningú sabrà explicar, eh? Jo ja tenc el línia directa en Armengol i te llevarem el carnet, Ai, Jesús, no, qui vols aguanti. Vinga. Qui va, per favor? Bé, el caragol duen fonoi. Bien. Bé, hi ha gent que no n'hi posa, no? Això és una Això són sacrilegis. Els caragols fora fonoi.
això és una discussió que hem tingut a casa nostra. No. Duen Morduix, Bien. duen Freqüència. Lloret, Bien. duen Juebert. Bien. Bueno, No ho sé, ho he dit perquè ho ha dit en Pet Toni abans, perquè jo no Sí, m'hi farà Jovert, nosaltres n'hi posam a que nostre. Jo- Jo que nosaltres no n'hem posat mai de jugar, però va. Nosaltres sí. Deuen dur prova bo, perquè eren coments. Però això són herbes. No duen prova bo, a més. Tot ajuda. Però estem xerrant de les herbes típiques dels caragols. Sal i prova bo, endevines qualsevol plat del món. Però anem a analitzar el que ha dit en Guillem. Duen prova bo perquè són covents. Deuen dur prova bo perquè són covents. Sí, no, devia dur prova bo, perquè era coment, jo. És que, sí, menjar. I a més han de tenir espic. Han de tenir espic, perquè si no... Perquè s'aconsegueix en prova covent cap de nispro. Exacte. Depèn. Pot ser molt o no molt. Si és molt, li direm prova bo. Què dius? És que no se mereix ni ser de Palma. Déu meu. Bé, aquest tros el borraràs després d'edició. Petoni? Cago en Déu, dic veritats com a punys. Sí. És que No volen silenciar. me sap greu que en Guillem hagi de passar aquesta humillació, saps? Vull dir, jo... L'altre dia xerràvem amb uns amics, uns amigues, i hi havia un home, crec que era a la Pobla, que deia, del camp per avall, tot península. I en Guillem ja està per deber Múrcia. Estic d'acord. Jo, fins que no vaig començar a festejar a Marratxí, me pensava que a passat que hi havia un acantilat. No hi havia res. Finisterre. Sí. I un pip vaig agafar autopista, tu, i dic, esteu cons, sí que arribem fora. Saps? No vaig tenir com de continuar més, dic, igual s'acaba, saps? Vaig sortir una sortida, dic, aquí jo no sé on acabaré. Té com de sortir a Mallorca rodant. Bueno, Joan, aclara el dubte. Quines herbes més hi ha? Vale, la cosa està. Jovert, que te venir poden, Petoni, que te venir poden, però un poc discutible. Després, Llorer, sí que sí o sí. Dues molt importants, que serien serva sana, que no l'heu dit, i serva caragolera, que no sé quina és, però sempre se n'hi posa. I romaní? Romaní també se n'hi pot posar, però romaní té un gust molt fort. Sí, és vera. Saps què te vull dir? Se pot posar, sí. Realment jo crec que antigament se posaven les herbes que realment se tenien, saps? L'únic que també, si pot triar, romaní posa-n'hi poc, o no n'hi posis. Si pots triar. L'altre dia vaig fer pilotes en salsa i vaig posar romaní i pareixia que menjava caloni. Era això. Ja va ser fresc. Era això. Si em poses pot, no bon gust, si em poses molt, no. Però bueno, aquest programa se diu Mallorquín de potada i el d'humor no se diu cuina en Sant Itaura, per tant... Podríem fer una secció de cuina amb Joan Porret. Aprende a cocinar. Aprende a cocinar. Ja tenim sessió de cuina, sessió de saber i vivir, endevinament com ho englobant tot, Sí. Només n'hi falta una en Guillem, que hauria de ser cosa de matemàtiques o una cosa així, però ja tenim la teva, tenim la meva, saber vivir i anem pensant. Xerrant de saber vivir, tinc dues notícies mèdiques fresques que han estat impactants, igual que còmiques, que ara vos passaré a anomenar que trobeu. Primer de tot, Trump sugiere inyectar desinfectante para matar al COVID-19. És a dir, el tio, en el seu bon criteri, ha dit jo la meva dona, per fer net la cuina en ple llixivet, jo crec que si el posam a qualcú, això ho mata. Deixa que te digui que dut molt que la dona hagi tocat una botella de llixivet en sa puta vida. Ell ja t'ha dit jo que no, i la dona no ho sé. Però les notícies que ha dit a la gent que han de veure llixivet, no? Sí, bueno, ell diu que millor injectar-lo, però la cosa és que hi ha hagut més de 100 casos d'ingressos que la gent ha pogut llixivet després d'aquestes declaracions i estan ingressats amb estat greu degut a l'ingesta de llixivet. També te diré, Toni, la gent que se mor per ingerir llixivet, perquè ho ha dit el seu president, no sé si se mereix viure tampoc, no? Jo deixaria que la selecció natural faci feina. Exactament, vull dir, conyo, jo per molt que me digui el meu president, que a part en Pedro Sánchez i no me representa, me diu bon llixivet, li dic el tabou ta mare.
Jo, el que deies tu, Guillem, si Déu va fer un sistema de selecció, que ja ho diu la paraula natural, no sé quin paper feim nosaltres per no deixar No morir. continuar-lo, exacte. Exacte. Jo, és un dubte que m'he plantejat moltes vegades Sí. durant la carrera. Inquietant Ja. declaració d'un metge. Exacte, etiquetau això. I ara, seguint aquesta filosofia, tothom que surti de casa seva, que fas coronavirus i qui s'hagi de morir, se morirà. És a dir, Claro. ho ha dit en Pet Tònia, no és cosa nostra. Vinga. El lema ha de ser, si te vol morir, te mors, però no donis per cul. Ja ho veig. Si Dios te mandó a matar, por algo debe ser. Exacte. Venga, segunda noticia. 2 médicos chinos despiertan del coma con la piel negra después de sufrir coronavirus. És una cosa... Deixeu-vos que vos expliqui un poc. És una informació real. La primera vegada que la vaig veure me pensava que era un bulo, però no. És una informació real. Va passar a Xina i sabeu que els 2 metges varen tenir coronavirus, varen entrar en coma, els hi van haver de fer circulació extracorpòria, és a dir, passar tota la seva sang per una màquina per depurar-la, perquè el seu cos no ho podia fer, i els hi van donar una medicació, la qual Xina encara no ha dit quina era. I després d'una setmana, crec que era, quan varen despertar, eren negres. He cercat un poc i pot estar degut a la medicació que els hi van donar, que fossin un potenciadors dels melanòcits, que són unes cèl·lules que tenim a la pell que potencien el color i si ho potencies tornen més negre. Pues m'ha parit molt bé. Sense donar-se en compte, han trobat el bronceador definitiu. Bronceador negro nigeriano. Jo, senyor metge, tenc una pregunta. Digues. Per saber si m'he de fer aquest tractament o no. En so negre, ràbec te creix o queda igual? No. Queda igual, Joan, no t'arreglo. S'està estudiant, però encara només han aconseguit el color. Només el color. Allargar el Raven no ho han aconseguit. També vos he de dir que he vist les fotos i no és un negre guapo, perquè pensau que venim del groc. És a dir, ells eren xics. Han mesclat i no ha quedat bé. Han mesclat paleta de colors. Vosaltres, si vos donassin el medicament, que sou blancs, jo sóc un poc més negre, jo potser faria més efecte. Però Tu no se coneixeria que han posat el medicament. vosaltres que sou blancs, a lo millor sí que quedaria un negre guapo, un negre, podríem dir... Xocolate. Mig africà. Sí. Sí, mig africà. A un negre brasileño, deixem amb un negre brasileño. Un xocolate en llet. Vale. Però vosaltres imagineu-vos que veniu del groc, com aquests xinos. La cosa és que ha quedat com un verdós. No ha quedat un negre acabat d'aconseguir. Sí. No, ha de ser curiós del tot veure això. Ha de ser com, per exemple, veure un xino amb síndrome de Down. No ho ubiquen mai. Sí que n'hi ha, però... Això existeix. És com un pelirrojo vell. Que passin penes pelirrojos perquè no arriben molt lluny a la vida. És que això, jo, un negre i un xino amb síndrome de Down no n'he vist. I un xino n'hauria d'haver potades, perquè per estadística hi ha molts xinos. Ha d'haver molt de Downs. Joan, no, crec que m'ho estic ficant dins un fregat. Sí, crec que t'estàs ficant un fregat tot això. Vale, ja està, perdona. No ens feim responsables de... Vale. Ja està, per deixar fer el tema dels Downs. Vale. No, això eren a la meva secció Saber Vivir, això eren les dues notícies que vos volia comentar. Molt bé. Després ja passant al tema de cultura, ha estat un dia molt assenyalat, que ha estat Sant Jordi, encara crec que no m'ha anomenat res d'aquest dia tan assenyalat el calendari per llibres. Exacte. I per lectors. Heu regalat moltes roses? Ni una. No. Jo tampoc. Joan, no has regalat unes roses de parer? No. Una vergonya. No. Hi haurà trull. Jo el que faig és un sistema molt fàcil. Regales un ram a cap d'any i ja els se va redistribuint ella per dies que passen. Molt bé. Molt bé, m'apareix bona idea. Saps? És més capitalista que detallista, sí, però bueno, és més que res. No, és comunista. És comunista perquè comparteixes durant tot l'any. També és vera. Bueno, jo sí que vos he de dir lots que per brufar un pot Sant Jordi, fer un petit homenatge a aquesta festa, jo m'he preparat una petita rondada que vos voldria explicar. Te l'has preparat de tu? O sigui, te l'has inventat de tu o una rondada de veres?
la més llegida, només és que la contaré un poc actualitzada. I és que sí que l'han impensat, que saps què te vull dir? Jo la cont, jo la faig com vull. Molt bé. Vale. És a dir, és una rondalla que existeix ja i que tu Existeix? m'escoltaràs de teva manera. Correcte. Vale, d'acord. Espera, te faré una presentació un poc guapa i llavors li posaré un poquet de musiqueta, vale? Oh, que bé. Amics, amigues, tenim el gran plaer de disfrutar de les rondalles d'en Joan Porret. Això era, i no era, una nineta molt guapa i molt ben feta, que vivia amb son pare, que era viudo, a Mallorca, com a lògic. Son pare era viudo perquè s'havia mort la dona, com a lògic també. Ben normal. I, claro, i en aquest temps, hi havia un rei molt dolent, que a més era d'esquerres. A diferència... a diferència d'ara, anava a dir, però... El rei era d'esquerres. No ho pots rondar, però com jo dic que és d'esquerres. El rei no pot tenir paper polític. Si no, Vale. està fallant de la seva posició de rei. Vale, tant- a veure, perdona. Hi havia un rei que era molt dolent. La corona és divina. Bé, no em prenyeu. Hi havia un rei que era molt dolent i no sé per què tenia molta ràbia dels viudos. I va dir, me cago en Cristineta. Va dir, a Mallorca no vull cap viudo ni un. D'aquí un mes, qui no s'hagi casat ha de partir cap a fora. Això se diuen tècniques per augmentar la natalitat. És a dir, que tothom se plegui. I llavors, d'aquí un parell de mesos, els dots arreu. Exactament. Ja me consta que en Mates també volia fer això, però li van agafar antes que havia robat i ho va haver de deixar fer. Vale. La cosa està que tots els viudos de Mallorca se varen posar com a locos a cercar una solterona per poder-se casar. Però molts no ho varen aconseguir. Entre un d'ells, son pare de na Catalineta. I al cap d'un mes va haver de partir cap a fora Mallorca. No especifica on, si era València, si era Múrcia, però fora Mallorca. Fora de Mallorca, les terres forasteres. Sí, terra de fora. Antes de partir, va deixar a Catalineta amb una, que era un poc parenta seva, i li va dir a Catalina, diu, Catalineta, diu, que vol que te dugui res de fora. I diu, Catalina, diu, tu adeu, diu, no em porta res. Diu, hasta tornis tu. No era molt fina, la fia. És a dir, No. tu adeu, no, jo no crec que és una manera de xerrar ton pare. Saps el que t'ho vull dir? Ara, hem de dir que en aquell temps els lots estaven ben educats, perquè li va dir, vol res, i no, vas tornis tu. Exacte. Pal li bastava. Era una dona senzilla. Menys mal de tu, Petoni, que hi llegeixes entre línies, perquè en Guillem se queda en som a cago en teu de tota la frase que he dit. Com se nota que era un rei d'esquerres, comunista. Comunista. Bueno, la cosa està, que diu, no em porta res, vas a on vos. Li diu, saps que Catalina diu, te duré un rem d'allà on vaig, el més gros que trobi. Diu, au, fet. Res? Molt concret, també. Era detallista, son pare, també. Te duré un rem. Un rem, en concret. No la purita de temporada que pugui treballar. No. Rem. Rem, perquè era molt dolç i era com la xutxeria d'aquell temps. Pensa que era el temps, no hi havia ni juguetos, ni hi havia res de tot això. Saps? No hi havia gominoles. Exacte, se duen coses que trobaven. I un rem era una cosa de reis. Puc continuar o seguireu donant per cul? Continua, però donem per cul igual. Vale, pues ho tenc assumit. Res, amb això s'embarquen tots els viudos cap a fora Mallorca. Això devia ser un crucero d'aquest que fan ara de senso. Devia ser crucero de solteros... Hombre, però tot devien ser... Bueno, no. I allà és un bon meeting point, perquè si s'ha d'embarcar qualque dona, allà pot triar entre tots els homes que queden. Saps el que t'ho vull dir? Allò és com first date, però seria last dates. Seria el final de tot. Era com la isla de les tentaciones, però dins un barco. Però en barco. Els viudos arriben a fora Mallorca i no doneu per pensar, deixeu-me almenys 15 minuts de tira i llavors fiqueu la vostra tonteria. Vale. Els viudos arriben a fora Mallorca i amb això tots parteixen un cap a una banda, un cap a l'altra. Però al cap d'una estona se'n donen compte que ells allà on volen estar a la Roqueta, a la Mallorca. I diuen, no, diu, aquí que el més gros, a la península, diu, haurien de trobar 4 dones despistades perquè el mori pot tornar cap a casa nostra. Au, tot cerquen un poc i què vol que te digui, no hi havia molt per triar. Eren vells i ja... Però bueno, tots se van aconseguir casar així com van poder. No teníem barram. No, n'hi havia que sí, n'hi havia que no. Però bé, diuen que quan la xupa no rasquilla.
M'ha molt deixat en bandeja. Bueno, se tornen a parar tot dins el barco, diu, au, cap a Mallorca, s'ha dit. Però amb això, el barco no partia cap a Mallorca. I el capità venga que volia partir, i el barco no partia. I amb això el capità diu, calla, diu, això serà que qualcú s'ha deixat qualque cosa pendent que fer aquí. I el barco és savi i no vol partir cap a Mallorca. Això se diu una hoguera de confrontació a la Isla de les Tentaciones. Han fet el mateix. El capità de Concòrdia va tenir menys coneixement que aquest barco. Bé, pensa que tothom ja estava casat, Vale. Res. I amb això son pare de Catalina aixeca les ses i diu, calla, diu, senyor capità, ten compte de ser jo, que tenc cosa pendent, perquè la vaig prometre a la filla que li diria un rem gros i guapo, i no he tornat a pensar. I diu, on hauria d'anar a cercar el rem aquest gros? I diu, va tu a dir, diu, això, el millor puesto és a el rei moro en 7 pan de morro. Diu, està suquí de vora. Diu, té les vinyes més grosses que en tot això. Diu, ho heu fet? Perdó, el rei moro amb 7 pans? De morro. Vale. No de pito, de morro. No de pito. Això no ho especifica la rondada. Ho entenem nosaltres, vol dir tu. Això ja va teu. Cadascú. Vull dir, Pensa que... Bueno, continuem. Se'n va cap al casal del rei Moro. I amb això entra dins el pati d'aquell casal, un casal grandiós, guapo com ell mateix. Pareixia el Palmarenes de gros. I amb això... Que més val que no ho paresqui. De gros, no dic de qualitats. Bueno, entra dins el casal, dins a Cervinges, que m'embuau, i amb això veu un rens que cada grell era me cago en neu com un mogó de Vilafranca de gros. Me cago en Cristina, te va dir que quin rem més guapos. Hi havia rens, cada rem du enganxat 7 campanetes. N'hi havia que duen campanetes d'or i n'hi havia que duen campanetes de plata. I per què és diferent? Per què és diferent? No, de menjar. Això, ell se va pensar que era perquè el d'or era més bo. I que robis d'or, perquè fan el sol, deuen fer igual de plata d'or. I si me deixes xerrar, ho explicaré. Vale. Res, que son pare de la Catalineta diu, el do deu ser més bo. Però, claro, que passaves, les campanetes s'havessin begut, s'hi agafava el rem. I amb això va veure que allà, a aquella carrera, hi havia com a pols. Va pixar en terra, va fer fanquet en la pols i va ficar dins cada campaneta aquell fanquet a medida que l'ode de dins no pogués tocar la campaneta perquè així no boteig l'alarma. Hòstia, si que era avançat tot. És a dir, ja tenien alarma, rotllo... Que alarma! Estic dient les campanetes, l'alarma. Ho has dit tu, alarma. Això no té sentit, Joan, perquè val més l'alarma que el gènere. Claro. És a dir, jo cap la campaneta que és d'oi i fer rem. Sempre és un home de negocis, en Petoni, t'han d'acabar. Però aquest era un home honrat, només volia rem per sa filla i li bastava... Home, si era honrat, has comprat el rem, no l'he robat. Però no venien rem en aquelles hores, els supers estaven tancats. No són incoherències. Però això no pot saber, perquè els moros sempre han tingut l'aigua i han tingut el negoci, la mercaderia. I un moro no posaria una campaneta d'or per guardar un rem. El moro que molt viu. Claro. Jo diria un mallorquí perquè vigila el rem. Claro. Com nosaltres fem a l'inversa. Bueno, la cosa està, que fa això, posa la pasteta dins cada campana. I amb això, té el rem, i així com se n'anava a anar, un puta moscar que passava per allà se va ficar dins el nard d'aquell home i amb això va fer un xem que el varen sentir a Son Ramis. I, claro, el moro va sortir correguent-sos. I amb això surt el morro i així el moro... Torna-ho a dir, qui surt? El moro. El moro, era moro, per si no queda clar. No que sé, perquè... Això... El rei moro. Anem a dir que nosaltres estem a favor de la immigració. El que passa és que aquesta ronda és la nomenclatura és així. Sí. Exacte. Vull dir... Per la meva part, una salutació al col·lectiu musulmà que ara està celebrant el... Hòstia, no m'ho el nom. Ramadan, gràcies. La cosa està que en aquell temps eren moros, no eren musulmans, no anaven tant de tonteria com ara. Bueno, d'acord, ja està. Joan, vale, res, el moro ve, agafa aquell per el braç i li posa una cadena en el braç. I li diu, tu que putes fas per aquí, te faré la pell. Bé, li va dir, tu que putes fas per aquí? Ja ho enteneu. Però per no fer bous, saps? Però ho dic talment. I diu, no,
aquell se va posar a plorar perquè li sabia greu, saps? I diu, no, diu, jo no ho faig amb mala fe. Diu, simplement és que tenc una filla, que no en Catalineta, l'he explicat un poc història, i diu, a Mallorca vaig prometre que li hauria un rem, i m'han dit que vos té el rem més guapo que hi ha per aquí, i només volia agafar un rem. Diu, però si tant de greu WhatsApp, deixa el rem i me'n vaig. Només basta que me deixeu anar. Tot això ho va dir plorant, I que ell va dir, calla, diu el mare, diu, que teniu una filla. I ell li diu, sí, i ben guapa, que diu, que està bona, dius. Diu que com dius, està bona. Diu, tot el lot de porrera li van darrere. De Porreres? Això crec que no ho havies dit, Perquè ho estic intentant ficar data això que m'ha passat en la història, saps? Ara. Perquè no sigui tan carregat, saps què t'ho vull dir? Sí. Vale. No llegis novel·les, que m'han ficat data així com va passar en la drama. Jo faig el mateix, tio. Bueno, res, i diu, i diu, i que és casadora? Diu, sí, és fredina. Diu, au, diu, saps què farem? Tu t'enduràs el rem, però és cap d'un any i un dia has de tornar aquí amb la teva filla i la m'has de dur a presentar. Ja tenim la barrina. I que allò molt que havia de dir. Li sabia greu perquè era l'única filla que tenia, però va dir, bé, si me deixeu fugir, ho farem així. Vale. Amb això se'n torna cap a Mallorca, en el rem ben carregat, dins el barco tothom mirava el rem, com diu, quina cosa més guapa i més ben feta. I la dona? Perquè s'havia d'haver casat, perquè si no hagués pogut tornar. Sí, la dona també, però en aquell temps no hi havia tant de feminisme, era més important el rei que la dona, saps què t'ho vull dir? Però pot ser gerrat de la dona, vull dir... Aquesta dona me preocupa, perquè aquesta dona s'ha criat a les Espanyes, i ara anirà a Mallorca, no sap mallorquí, la gent li farà el buit, s'haurà d'integrar... Embrutarà la raça. Jo pensava tant quan has dit dels mallorquins que arriben a la península, de que eren deixar llavor per tot, perquè un grup de predinots sense casar, mollat per la península de Sus Sánchez, mitja Espanya té arrels mallorquines i no ho saben. Bueno, la cosa està. Va tornar a Mallorca i va dur... És que m'ho anant de temps i la història encara li queda. Arriba a Mallorca i li dona el rem a sa filla. La filla se menja tot el rem més contenta que un pasco. I amb això van passant els dies, i son pare no té com de dir-li a la filla el que li ha promès el mare, perquè li sap com a greu. I quan està a punt ja de fer l'any un dia, li diu Catalina, diu, me sap molt de greu per dir això. Diu, però li conta un poc tota la història, que li havia de prometre al mare que li donaria ella, tal. Diu, però jo cada dia em sap més greu, però és això. I la filla li diu, no, mon pare, diu, jo per res del món voldria que vos fallássiu a la vostra paraula. Si vos m'ho promès, hem d'anar. I Déu dirà el que ha d'això. També tenia ganes la filla. És a dir, si va dir això, tenia ganes de que es amb un home. També li faltava dir, cau neu, mon pare, ja era hora. Aquella va dir, jo això de festejar molta feina, jo com ho t'hauríem fet. Perquè si va per aquesta actitud... D'on entens això? D'on entens això? I que el temps no hi havia va dur ni res, i claro. Bueno... El Tinder de l'època era això? El Tinder de l'època el matrimonis concertats. Bueno... El Tinder eren els pares. Tu! Tirem aquest tros. Sí. Bueno, continuem. Això. I res, i se'n van cap allà, fora Mallorca, un altre pic, i quan fa un any i un dia, ja eren a fora Mallorca, i amb això arriben, se'n van a el Palau, i surt el rei, i diu, cago en Déu, veig que menys normal que has complit la teva paraula. Diu, claro, tal, i diu, cago en Déu, sí que és vera que està bona la vostra filla, m'ho vareu fer petit. Quan diu, està ben bona. No era molt fill, mare, tampoc. No era molt fill, pensa que tampoc. Era rei, però era mare. Sí, però el mare no fos tomen. El mare no fos tomen. És de la meva història, sí. Vinga, va. Vale, ja està. I amb això diu, no, i està ben bona, tal. I diu, jo la volia per escurar plats. Diu, però al final crec que m'hi casaré, si vos va bé. Un poc misògin, també, aquest home. És a dir, no me cau bé. M'he posicionat en contra d'aquest matrimoni. A la ronda el pinten més guapo, però jo tampoc no me fa ganes fer-lo més guapo. I res. Jo tu ets un poc racista, també t'ho dic. No, ordenat. Jo estic bueno, des de Mallorca. Bé, no acabant la història, vinga. La cosa està que s'ho pensen 3 dies, ho faig un poc curt perquè no m'ho dones temps, s'ho pensen 3 dies... Demanem perdó als nostres oients i serà un poc més llarg. I no ho allargam un poc i mos prenem el nostre temps, tampoc, o no? No tenim ni religió.
No és com... No... Demanaríem perdó si això fos un suplici. Si és un suplici que ho llevin i ja està. I que el donin per Nosaltres no volem fer passar ningú una mala estona, tot el contrari. També... He demanat permís en el nostre mando de controls i la nostra realització i el nostre... No fotis que el control d'aquest podcast també s'ha dut des del mando central de Madrid. Jo això no ho sabia. Ja, ni allà, quan va decretar l'estat d'alarma, va dir, Toni, escolta'm, ara agafa el mando també de mallorquín de potada. I jo, com que ja sabeu que jo, per ministre de Sanitat, el que sigui, pues vaig dir, ok. Bueno, com que avui aquest canal no hi ha més programació, no hem de deixar pas ni a l'hormiguero ni res, podem continuar amb la nostra tranquil·litat. Bueno, per això, diu, i que m'hauran de casar o no? I diu, bé, no ho sé, diu, diu, on que el maten li donen 3 dies. Diu, per decidir, menys si m'hauran de casar, també me'ls poden donar 3 dies, o no? Diu, sí, també és vera. Diu, aquests 3 dies els passareu els meus aposents. Vale. Els donen una habitació a Catalineta i una habitació a son pare, que unes habitacions de condemico, tu. Guaper, venen molt volades amb canteranes, amb unes coses. Cagoneu, quina cosa, tu. Molt bé. I amb això passa un dia i el rei mare els diu, si heu de més terres, d'on éreu de dir, ombres del rei, du-me això, tot d'una tot gran. I quan deien això, sortien com unes ombres, que eren com unes sombres, que no deien res, i duen bandejas i eren molt suficients. Bé, ara anava a fer un xiste fort, però el deixem fer. És que l'altre programa ha sortit molt blanc i aquest ja m'estic encalentint i me vaig ficar molt en tots els col·lectius minoritaris, saps? Bueno, tu penses que com a home blanc cisgènere tens tot el dret del món en ficar-te en qualsevol col·lectiu minoritari. Estic completament d'acord, però no soc raça ària. Bueno, Tu germà sí? El meu germà sí. Bé. El teu germà és superior que tu. Sí que és vera. Em pito jo. Bueno, continuem amb el que anàvem. Això, es cap de 3 dies, diu el rei, diu, que vau pres una decisió, i diu, sí. Diu, de la meva banda, vos podeu casar amb la meva filla. I el rei li demana a la dona, que és una cosa poc vista, que no m'hora li demana opinió a la dona. Li diu, Catalineta, i tu què penses? M'hauran de casar o no? I diu, bé, diu, jo si mon pare diu que sí, però ja vos poden casar. No, jo no crec que contestés això. Jo crec que una bona mallorquina diria, i què hem de fer? I què hem de fer? Si no hi ha més remei... Mos casarem, què hem de fer? Aquí se demostra que en Catalina t'anava més forta que un font de pedra. És a dir, li va agradar el moro. Aquesta nina li fa de suc. Van rodear que van més fluixos. Sí. Per cert, ara contaré una anècdota que no té res que veure, però com que anem bé de temps, sabeu com li va demanar... La presentaré. Tots vosaltres, senyores i senyors, anècdota de Guillem a la mà. Gràcies, Toni. És que no és meva. És que llegia una entrevista que li van fer en Rafael Nadal a un diari en castellà. I li demanaven de com havia demanat matrimoni. I ell va contestar, pues, un dia em vaig anar a la meva dona i li vaig dir, què hem de fer? Mos hem de casar. Però clar, traduït en castellà és ¿qué vamos a hacer? Nos casamos. I no és igual, no és el mateix. I una mallorquina haver dit, tanmateix ja sóc plena, i en castellà, ja estoy llena. No crec que ho digués això, però... A castellà és de penalti. Aquí se diu, ja sóc plena. Bueno, anem, antes de continuar, Joan, petit resum. Na Catalineta, son pare de Catalineta se'n va anar a la península per cercar dona, perquè si no el deixaven tornar a Mallorca. El rei comunista. El rei comunista, li passava. Però son pare va trobar una dona, però li havia promès a Catalineta que li duria rem. I el rem el va robar d'un rei que era moro. Moro. I amb un morro molt gros. Però no m'interrompeu, que és un resum. Serà pitjor el resum que l'explicació. Va, continua. Després, el moro li va dir, te'n pot dur rem, el que passa que ara tornant a Catalineta. I a Catalineta va tornar amb son pare cap d'un any i estem a punt de presenciar la boda perquè tots dos estan d'acord. No, exactament. Ella ha contestat i què hem de fer? Mos hem quedat aquí. Vale. Res. I el rei mare diu, mos casam ara mateix. Au, crida totes les ombres, diu, de partir d'ara, ara farem la boda i de partir d'ara ja no és una Catalineta, és la vostra reina, així que li heu de tenir un respecte.
Vale. I amb això el rei Moro crida un cosí seu que era concejal i el va quedar. És a dir, estem dient que la Catalineta seria com la Letícia, més o manco. Más o menos, sí, una plebeia entre la cumbre. Exacte. Va venir del poble i ara reina. Exactament. Estem menestrós, exactament. Estem menestrós que el rei va cridar un cosí seu que era concejal i el va casar. De què era concejal, però? D'urbanisme, de deports... No ho tenc clar. De sanitat ara estan molt ocupats, no devia ser de sanitat. No sé de quin ministeri hi havia que el teníem. Però, bueno, tampoc no sé si era un cosí o un tio, això no ho deixa clar, la història. Res, se casen, i res, i amb això son pare li diu, bé, jo veig que tu estàs bé, tal, supos que me deixareu venir quan vulgui, i que el rei li diu, no cap problema ni un, tu vine quan vulguis, les teves filles aquí, i són les teves família per ti ara, molt bé. I amb això son pare se'n va, i el rei Moro li diu a Catalina, diu, vine, puja per amunt, que t'he de contar una cosa de queixes grosses. Això devia ser la nit de noces i de la cosa grossa devia ser un eufemisme. No. Mira. A la millor soc pur, però la ronda no ho vaig entendre així. Res, pugen i amb això el rei li diu, jo el problema que tenc és que tenc una maledicció. De petit me varen maleir i només soc persona un pic cada mes de les 12 a la 1 del vespre. Diu, els altres dies som una ombra, tu te pots acostar jo i me pot tocar en la mà i m'atravessaràs i me pots xerrar i no te podré contestar perquè som una ombra. Me cago en una Catalina, va quedar estorada. Qualque cosa rara havia de tenir el rei Moro. Sí, un poc fantasma ho era. I res, la Catalina va quedar estorada i amb això varen tocar l'hora, puf, i el rei va desaparèixer. Me cago en Cristineta, la Catalina. Amb això, al cap d'un mes, a les 12 del vespre, va tornar a comparèixer el rei Moro a l'habitació. I aquest dia ja van començar a xerrar, tal, se van dur molt bé, el rei Moro era un home viatjat, pareixia bon tio, tal, i res, i amb això se'n va anar, va desaparèixer l'una, vale, al cap d'un mes més, o al cap de 2 o al cap de 3, se veuen cada mes, això és idea. Però no era cada 2 mesos que tornava a aparèixer. Cada mes... Jo veig inconsistència en aquesta pel·lícula. Cada mes de 12 a 1. Quedem així. El que he dit antes, no sé si he dit malament, però se borra. Cada mes de 12 a 1. Com pareixia el rei. Bé, i al cap d'un parell de mesos que havien agafat confiança, ahí va, el rei comença a xerrar tal, i amb això el rei va quedar dormit damunt el llit de Catalina, de vora de Catalina. No sé si havien acabat de boixar o no ho especifica. Antes que vosaltres ho digueu, ja ho dic jo, no ho especifica. I amb això, a Catalina, li va reparar a l'escoll una cadeneta d'or, que de la cadeneta penjava una claveta petita. Menys era gitano, perquè això de la cadena d'or em sona més a gitano que una mora. Al principi era mort, però també hem de dir que un temps no distingien tant entre ètnies i races i hòsties, etc. Tenen tot per i ja està. Pot ser que fos romano i de moro. Vull dir, res. I amb això va dir, cago en Déu, una Catalina, diu, i aquesta claveta de bon puta dolça. I amb això va veure que de vora escó tenia un fordí, el rei Moro, de vora escó, tenia un fordí que era ben igual que aquella claveta. Això que l'havien operat. Llavors ho fan d'aquesta manera, te posen una porteta. Ara te posen mil que no es va d'obrir tancar. Sí, res. Res. Estan en llibres. Antes la tècnica era aquesta. I amb això, ell va obrir la porteta, ella, la porteta, i guaita per finestró. Sopa un finestró, just de vora escó del rei, un finestró que té, jo, com una caixa de tabac, un poc més grossa. I amb això, la Catalina te guaita i veu com un taller clandestino de teixidores que teixien llances, teixien colsons, sabates, amb un fil d'or guapo i ben fet. N'Amanti Ortega sap coses de tot això. Jo la primera nave que m'ha muntat en ditets. Aquí estem en va robar policia, ja. Sí. A la 1 del vespre, un finestró i no sé quant d'haver 100 dones teixint roba. Jo crec que això estem ressent ja la legalitat. Sí, i quasi tot eren xinos majors i menors d'edat,
Jo no vull dir res. No carregaven, és a dir, només deixaven tenir pells als joves. I que li devia qualque negre, que havia fet el coronavirus. Exacte, un xino negre. Jo el va veure en Catalunya, m'apareix. Res. I amb això, la Catalina diu, per fora que els diu les teixidores. Psst. I voltes, què feia per aquí, me cago en dena? I diu, nosaltres teixim esperant el fruit de la reina. Però varen contestar així totes tant a l'horitzó, no? Pensant, n'hi havia 400 o 500. Això és mal de creure. És mal de creure, és a dir, jo accept que dins el pit d'aquell home hi pugui fer una nave industrial, però no accept que hi hagi 500 persones contestant a l'hora. Més que respecte a la llei de la física no t'ho permeten, això. Saps el que t'ho vull dir? Puede ser rondada, sí. La coordinació mai ha estat bona de dur. No. En cap sentit. Però els xinos són molt coordinats, els fan passar per tubo. Més són petits i magres, solen passar per tu. Petits, magres i comunistes. Vinga. Ho tenen tot, tenen tot. És el blanc perfecte per un xiste, un xino. Bueno. Per cert, no seria el blanc, seria el groc. I un altre tema important és que potser s'ha mort en Kim Jong-un. No està confirmat encara. Bueno, ho pots deixar per un altre programa. Sí, Més informació. Però ara que ha xerrat del comunisme, Kim Jong-un és el gran líder. És a dir, s'ha de mencionar això. Vale. Si és mort, farem un minut de silenci. Ahir també vaig veure una pel·lícula de xinos. L'último bailarín de Mao. Molt bona. Vale, ara estem en la rondada mallorquina. De Rainbow en set pan de morro. De polla. Anaves a dir de polla. Vale, ja és que ja m'he perdut. Man, res, obria el finestró i va dir a les teixidores. Els diu, voltes que punyetes feia per aquí? I diu, teixim perquè esperàvem el fruit de la reina. I varen contestar tot a l'unissono que el rei se va despertar d'un bot, no especifica la porteta se degué tancar en la botada del rei, perquè no se'n va temer de res, el rei. I amb això va ser així, no? Així ho conten. Se va despertar d'un bot i amb això va desaparèixer. Tup, al cap d'un mes més, a les 12 del vespre, torna a compareixer el rei, torna a quedar dormit, i la Catalineta torna a obrir el portell, torna a veure les teixidores i els torna a dir, psst, feia voltes per aquí. Diu, no, ja t'ho he dit, paraula, teixim. Tots alhora un altre pic. És a dir, ho van tornar a contestar tots alhora. Tots alhora. I damunt tots alhora els va contestar, ja t'ho he dit, paraula, tots alhora. Era curta de gambals. A Catalina li faltava un bull. No. Hombre, i vulguis o no, dona per conversa en la parella. És a dir, jo crec que hi ha discussions de parella que neixen de menys que això. Si tu tens una nave dins el pit, per lo menys, demanes. Catalina li hauria d'haver dit a l'home de cabàs. És a dir, que sigui... Sí. Bueno, tu saps que era que el temps d'or no tenia ni bo ni bot, tampoc, però bueno. Continuem. I vale, i això va passar, a lo millor, 4 o 5 pits més. Cada mes tornava a passar el mateix. Fins que, al cap d'un any i un dia d'haver ser casat el Moro i el rei Moro i la Catalina, amb això va néixer el fill. Va néixer un fill de la Catalina, que se suposa que era del Moro. Van botar les parts verdes, però se suposa que, mentrestant, aquest any va pegar qualque xisclet. Si la Catalina va fer coses... Potser en compte. A veure, en principi no se xerra d'aquest tema, no? Va néixer el fruit d'aquell matrimoni, cap d'un any i un dia d'haver ser casats. Tot això han quedat que era Múrcia o no han quedat que era? Perquè no m'ha quedat clar. Entre Múrcia i Vilafranca. No ho sabem. Vale, la cosa està això. I amb això, quan va néixer el fruit d'aquell matrimoni, van entrar les ombres dins el quarto de la Catalina, que era una alcova molt grossa, que estava plena de miralls. Varen començar les ombres a pegar copet. El quarto de la Catalina deu ser el mateix que el del Moro. Sí, no, però ara... No és que no vàrem emplegat, si el Moro només ve un pit per mes. Bueno, però serà el seu quarto quan ve, no importa tenir un altre quarto. Vale. Quan vengui. Vale. Sí, també era el seu quarto, però el seu quarto un pit per mes. El menos quarto del Moro, saps què t'ho vull dir? El més quarto de la Catalina. Vale. I tu com? Vale, gràcies. Res, el quarto que era una cova molt grossa estava plena de miralls per les parets. I amb això les ombres entren dins el quarto i comencen a fer tac-tac, tac-tac, a les vidres. I amb això el mirall contesta que puta volou! Ara xerren. Ara xerren els miralls.
ja que sé, a la veia a la vesta xerra la tetera i una rondada mallorquina poden xerrar miralls, no seran menys. I a tot això, de la vinya qui s'encarregava? Perquè ara ja me preocupen les vinyes en les campanetes va. Aquí, mentre baden en les ombres i no sé què, el patrimoni els fugirà, els ho prendrà. No han de mestar molt de manteniment. Tenien... Hombre, una vinya diu feina, Joan, cago en Déu. Però si estic xerrant que tenien un exèrcit d'ombres que els servien. Ja, però si Les fa sol, les ombres no podran fer feina. No estaven en el que havien d'estar. No estaven en el que havien d'estar i van perdre la península. Han perdut molta oportunitat de negoci. No era entrepreneur, aquest mora. Vale. És que ja m'he tornat a perdre, no? Res, les ombres varen pegar el mirall i el mirall varen dir i ara que Puter Balou i la Catalina no va dir res, les ombres no podien xerrar les ombres, perquè eren ombres. Ja està, el mirall xerra i les ombres no. Sí, va així la història. No sé, ja està. El guionista ha de dimitir. Va dimitir, no ho sé, ja té compte de la mort, té molt d'any aquesta història. Després, les ombres tornen a pegar el mirall. Toc, toc. I el mirall més enfadats. Que me cago en dena, que Puter Balou. I ningú diu res. I amb això les ombres tornen a pegar el mirall. Toc, toc. I el mirall ja emprenya. I amb això entra el rei Moro. I diu, mirall, beneit. Diu, que és que ha nascut el fruit de la reina. Uep? El mirall, quan sent allò, sop de part en part, i amb això de dins es com un armari fora fons i es compareix tota la roba que han cosit les teixidores de dins el rei. Un segon. El fruit de la reina seria la Leonor, o no? Sí, la Leonor, sí. I na Sofia, no s'olviden de na Sofia. Per això no Leonor xerra català. És a dir, perquè sa mare és mallorquina. És mallorquina, sí. Que emprendera. I de no ho entenc. En Froilán, idò, seria un nebot de rei Moro. És això que m'esteu dient. Clar. Vendria ser algo així, sí. El rei Moro és el tio d'en Froilán. El Marichalar. I també és que li passa la droga. Però... No facin conspiracions de moros i monarquies que per conspiracions així varen fer matant a l'IDD. Saps què te vull dir? És vera. Vull dir, saps què te vull dir? No, ni monàrquic ni no monàrquic no m'ho posturaré, però tampoc no m'agradaria que comparesquessin una cuneta. Ja està, continuem. No sé ni per on anava. Sí, que sap totes les màrquies sense fons i de dins compré tota la ropeta que han teixit les teixidores aquelles. Roba preciosa, tant per setmana com per fill. I amb això compareixen son pare de la Catalineta i la madrastra de Mallorca. Va venir de visita. Justament aquell dia. Sempre ho veuràs, com totes les coses. I amb això entren dins la vinya i criden, qui sou? I diu, no, ningú va contestar. I diu, cago en Déu, que no hi seran aquí, cabrons? I amb això pugen les escales i no va venir ningú. Diu, qui sou? I amb això entren dins el cova que hi havia a Catalina i van tot espercar, el mirall, tota la roba, totes aquelles ombres. I amb això el mirall diu, i vosaltres qui sou ara? I diu, com que qui som? Diu, son pare. Diu, perdó, jo som pare de la reina. I diu, i això és la madrastra? Diu, no, vosaltres ningú volà convidar d'aquesta terra, diu. Diu, com així que no? Diu, per què ha de xerrar així a son pare de la reina? No són maneres, no. No són maneres. El consogre d'en Juan Carlos també és mallorquí. Claro. Ja vas d'on que ho dic. Res. Per això ve tan permanent, segur. Exacte, sí. Ell té cosins per aquí. Res. Però bueno, sí. És que ets oient, no pots saber que no se perdi, me perdi jo que la cont. Bueno, això. I amb això diuen els miralls. No, ningú ho ha convidat aquí, tal. I diu que sí, que no, se va discutir el sogre en son mirall. I el mirall se va emprenyar i va dir, au, 10 anys més de maledicció per rei Moro, d'emprenyar que anava. I amb això, quan va dir això, el rei Moro va dir, me cago en tot que se va colgar, tal. I amb això va venir un tro i un llamp, puf, i tothom va desaparèixer, menys la Catalineta i en nin recient nat. Tot Palau va quedar buit. No hi havia ni sogres, ni la madrastra, ni el rei Moro en set pat de morro, ni cap ombra. No hi van quedar les vinyes i la Catalineta i en nin. Devien ser casals. Ningú ho sap. I la Catalina diu, i ara què faré jo? I ara què faré? I diu, bueno, me n'aniré a una veïnada,
com qui va demanar sal, i a més si puc quedar a romandre. Bueno. Com si demanar sal. Sí, Perdona, tens un pot de sal i un llit de sobres perquè jo i se la puguin quedar lleure. Exacte. I res, això passa. Se'n va, troba una doneta a la porta que pareixia bona dona i li diu, perdona, li va contar un poc d'història per damunt, però no li va contar ni que era la dona del rei ni res de tot això. Saps què t'ho vull dir? Li va dir, mira, diu que tant mon pare com ma mare, és la madrastra, però bueno, tant ma mare com el meu home han desaparegut. Pues no entenc ben bé per què li tenia tanta confiança en aquesta dona que no ha pogut tractar bàsicament en cap moment amb ella. No, però pensa que la Catalina era una dona molt agradable. Saps què t'ho vull dir? Tot d'una guanyava la confiança. A més, era de Porreres, mallorquina. Els veïnats ja sabem que sempre hi ha bon tracte. Claro, si és de poble, sí, saps? Però aquesta dona no era veïnada, no ha quedat que era de Múrcia. Però, Guillem, és que tu això no ho pots entendre, perquè a Palma tots sou forasters i ningú vos feis en els veïnats. Però en els pobles, els veïnats són germans. Sí. Saps què te vull dir? Està clar que era Múrcia i era de Porreres. Això està clar. Però, claro, fa un any i un dia que vivia allà. Qualque dia la va veure pel carrer. I el concepte de veïnat per la Catalineta era el mateix de quan era petita. Exactament. No tenc jugador, vaig aixecar veïnat, saps? Era aquest concepte. Vale. Res, se'n va allà. I troba que... Sí, han tocat de mort. Qui és el mort? En Joan de Saigo. No sé Exacte. Joan de Saigo és qui fa les coques tan bones d'Impalma. És una llàstima que s'hagi mort. És el primer que m'ha sortit. Guillem. Bé, la cosa està aquí, que se'n va i diu, m'hauria de deixar quedar a romandre nit, diu, perquè he tingut un problema gros, i diu, no sé on puta he d'anar, me sent tota sola per tot. Diu, si tu vols, no nit, diu, pot quedar tots els dies que vulguis. Hòstia, la veïnada! Era simpàtica? Era molt simpàtica, i ara t'ho explicaré. Perquè la veïnada tenia dues filles, però una cuidava el ramat de vaques, i l'altra cuidava el ramat d'ovelles. I el rem qui el cuida? Exacte, el rem on queda tota la història? El rem deixa-ho fer, ja ha passat aquesta història, el rem. Està allà i jo què sé. És una llàstima, ningú aprofita aquelles vinyes. Jo soc comercial, no jardiner, així que no me toca els collons. Vale, continuem. Aquella dona tenia dues filles. Una se'n cuidava del ramat de cabres i l'altra del ramat de vaques. No sé si és el mateix, però bé, cada una se'n cuidava d'un ramat. I la dona, la mare, se'n cuidava de ser feinera de la casa. Però aquella dona ja havia tornat molt major, ja li costava ajupir-se. I va dir, diu, si tu m'ajudes en les tarees de la casa, pot quedar tot el temps que vulguis. Vale. Amb això, ella va entrar i a l'instant li van agafar carinyo, perquè la Catalina era una dona mallorquina, com no de amable, saps què t'ho vull dir? Era una dona... Exacte, era una dona guapa, amable, que se feia estimar, i tant sa mare com les dues filles van agafar super de carinyo tant a la Catalina com a en Ninet, tant era un ninet guapo, rosset. Jo m'ho preocupa la situació social en què se troba aquest nen. És a dir, jo crec que potser haurien de cridar en els serveis socials que se facin un pot de carn d'això. Perquè aquesta dona deu estar sense escolaritzar, sense pare, una família desestructurada. Això és un cristó. M'estàs dient que la Catalina te va passar de reina a feina d'una casa, o no? Exactament. Sí. És a dir, això a lo millor podria ser el futur de la notícia. A lo millor sí. Sí, si se fa un referèndum sobre la república, au. Clar. Va venir del poble, va arribar en el top i després li va quedar... Sí, és un poc el declive de la monarquia. Però bueno, continuem. Continua. Vale. I d'això... Conyo, és que va interrompir més que un Cristo. Res, amb això van passar els temps i ja són quasi com una família, s'estimen que fa por. I amb això passa un any i un dia des que va passar el que va passar a Palau, que tothom va desaparèixer. I amb això, aquest vespre a Catalina dormia amb una de les germanes. Ui, són brutes a casa. Pensava ser rondaire per tota la família. Tal li era arròs com fideus. Sí. Tal li era. Bueno, dormia amb una de les germanes. I amb això, a les 12 del vespre en punt, va sortir el rei moro en Pat de Morro. I amb això, agafa el nin que dues la Catalina en les mans. La Catalina encara dormia. I li va dir a el nin, li cantava una cançó una cançó que ara no me'n recordo la cançó, però la cançó de más o menos
fill meu, guapo i ros, damunt sa pa dormiu vos, i si fos per jo dormiríeu millor. Saps què t'ho vull dir? Una cosa així de sa cançoneta. I el fill era ros i son pare era moro. Això tampoc m'ho quadra. GNR seus, jo què sé. Lo que se diu. Escolta'm, això no és una ronda ni és una hòstia. Això és un viatge de tripi que t'ha caigut malament. Això És és una un mal rondada. Això és un És mal una sort del vespre que has sopat molt i te'n vas a dormir i te repeteix la varia que has sopat. I no te pots anar a dormir, és això? Cerca-la. El rei mor en set pan de morra, d'en Jordi de Racó. Jo crec que dins els caragols, a part de les herbes que has dit, n'hi van posar qualque altre. Sí. Bueno, i el moro tenia els fills, els germans, perquè jo continuo per ja part de volta, saps què t'ho vull dir? Vinga, continua. El moro tenia el rei i els germans i li cantava aquesta cançoneta. I amb això, la Catalineta se va despertar. I no va dir res, però se va com a votar, i del vot se va despertar sa germana, una de les germanes que dormia amb ella, i me cago en Déu. No te'n varen gosar dir res. I el rei moro va dir, Catalina, diu, t'he de demanar un favor. Diu, no, va dir sí, va dir un poc més cordial, saps? Però bueno. Diu, Catalina, diu, t'he de demanar un favor. Diu, per llevar aquesta maldició que jo tenc, hauria de menester que te tiris baix d'una torre que jo te diré. Diu, una torre que ets suqui d'hora, ja te diré bones. Jo crec que ja és el moment de cridar a robar policia que se fa en cas de l'assumpte. Sí, perquè això ja estem xerrant de maltracte. Això ja comença a no agradar-me, te diré la veritat. No sé què t'he de dir. Bueno, la cosa està. La Catalina no va dir res. El rei mor a l'una se'n va anar, se va dissoldre, i el l'endemà, tant la Catalina com la filla, li conten a sa mare i a l'altra germana el que ha passat. I sa mare, que realment és la veïnada, ja queda clar, li diu, me cago en... I no has dit res, tu? Diu, no, diu, m'he quedat en blanc. Diu, bé, diu, jo, si m'hi torna a venir, diu, procura-li dir qualque cosa. Diu, bé, també és vera. Res, amb això al vespre, següent, a les 12 del vespre, torna a comparèixer el rei mora, torna a agafar el nin. La Catalina encara està dormida, també. Li torna a cantar la cançoneta, la Catalina se torna a despertar. I amb això li diu, Catalina, diu, jo te vaig dir, diu, no, m'estic davant de fer aquest favor. Diu, m'has de llibrar d'aquesta maldició que tenc. Diu, t'has de tirar baix d'aquesta torre que jo te diré, i diu, i tot d'una me fugirà. Diu, no vagis pena de res, tu, confia en jo. I del que li tigui d'un puta pic, almenys si ja no ha de tornar a aparèixer. No, i encara no, perquè encara no li diu res, queda aturada la Catalina. I el demà torna a xerrar amb les germanes i sa mare veïnada. I diu, sa mare diu, cago en Déu, i a nit també no has dit res. Diu, res, a nit dormiràs amb jo i ja veuràs quan jo li diré al rei moro se podeix esperar el quarto. Sa mare també se volia aprofitar un poc de la situació, és a dir, aquesta dona va dir, no, jo vull dormir un poc amb aquesta nina que es curra ella. Va a Can Tenra. Res, amb això, el vespre de davant, dormia la Catalineta amb sa mare veïnada. I amb això, com per a les 12, un altre pic, el rei mor el xapat de borro. I diu, li va tornar a dir el mateix, va tornar a agafar el nin, va tornar a fer la cançoneta, va tornar a dir, Catalina, diu, me cago en Déu, ja no tornaré a venir, pus, estic emprenyat de venir. Diu, per favor, me sé aquest favor, me sé que te tiri d'alt a baix d'una torre que suqué, no vagis pena de res, tu. I la Catalina no de res. La Catalina no de res. I amb això sa mare li pega una colzada a la Catalina i diu, vinga, Catalina, digues com cara. I diu, la Catalina diu, bé, diu, si tu dius, jo, m'és igual, no sé què t'he de dir. I sa mare veïnada diu, no, sí que se tirarà, vagis pena de res, se tirarà. Se coneix que sa mare veïnada ja li fa anar-se a companyia, Catalina. Sí. Va dir, un any i un dia, 5 mesos, ja me sobra aquesta dona aquí, no és externa. No? Vale. Res, molt bé, el rei més content que un pasco, que li dic que sí. Res, diu, és molt fàcil, diu, surt d'aquí. Diu, el demà, diu, la torre que voreu de tirar. Diu, surt d'aquí, tira a la dreta, torre recta, i veuràs la torre. Vale. Vale, perfecte. Diu, ja ho esperaré demà. Perfecte. Res, amb això na Catalina, i les dues germanes i sa mare parteixen cap a la torre de matí. Quina excursió. I amb això veuen una torre alta, no veuen el cap damunt. I justament la torre estava en el mateix puesto que antes hi havia el castell. Però ahí... El castell de rei moro s'havia convertit misteriosament en una torre. Quin plot twist. Ja saps que la construcció d'avui en dia el sol se revaloritza molt aviat, saps? I amb això, a dalt de tot, varen sentir la veu del rei moro.
I diu, puja, pujau, no passeu pena de res. I amb això pugen, i na Catalina diu, i ara, diu, jo això ho vaig amunt, no prenyis. Diu, no, això, pensa tu, diu, això és el vèrtigo que te pega, això és res, són 2 pisos. No, diu que Catalina, diu, no sé què farem. I el rei mare diu, no passis pena de res. Diu, jo em posaré avall i t'empararé. Diu, no passis pena? Diu, però t'has de tirar per rompre el malefici. Bé. I amb això la Catalina se posa dalt de la torre, diu que me tiro. Que me tiro, venga que me tiro. I la germanassa veïna, no hay huevos! I la Catalina, venga que me tiro per avall. I amb això se tira per avall. Que oi! Gràcies a Déu, el rei Moro estava avall que emparava. Gràcies a Déu o gràcies a Allah, perquè si era moro. Gràcies a Allah. I el morro, que no ha sortit en tota la trama, resultava que el tenia gros, el morro el tenia de 7 pans. I quan va pegar a Catalina, li va rompre el morro i va tornar un home guapo i ben fet i se va romput la maledicció. Tanta sort, Joan, perquè si l'havia de fer un poc més llarga, jo ja me n'anava. No, sí, ja t'ho dic. Pues, fins aquí hem arribat. Conte acabat. Molt bé, bravo. Pues, i encara són vius si no són morts. I jo crec que de partir d'aquí, poca cosa més que dir i fins la setmana que ve. O no? Molt bé, Joan, molt ben contada. I com se la rondada, has dit? Aquesta rondada se de Pettoni el rei Moro en 7 pans de borro. Massa bé. O de pito. Molt bé. Cultura a mallorquins de potada. I per cert, bé, tornant a demanar disculpes perquè aquest dura 1 hora, però esperem que us hagi agradat. I també donar les gràcies a en Titina pel muntatge foto que mos va fer arribar i que el podreu veure perquè el posarem com a foto del programa, si podem. Per tant, amics i amigues, això és tot. Vos deixem, com sempre, en la reflexió d'en Joan. Perquè la vida és com la mostassa i tu mai veuràs un mapatge conduint un autobús. És una reflexió un poc estranya que mos convida a reflexionar. Moltes gràcies i fins la setmana que ve.